Tots coneixeu el Ramon Maria Puig, l'arquitectura catalana i de la península ibèrica dels últims 50 anys estarien completa sense la personalitat del Ramon Maria Puig. L'arquitectura Ramon Maria Puig, bueno, el seu treball és d'estar vinculat a la seva terra, a les terres de Ponent, que és un tema que també ha sortit en el curset aquest. La seva arquitectura és contextual de territori, però els seus valors són universals, lligant amb conceptes que dèiem abans. Ramon Maria, tens la paraula. Bé, això és una imatge que molts pocs lleidatans poden veure, perquè està feta, a part amb una càmera i un zoom boníssims, un fotògraf molt bo, està feta en un dels pocs dies, estadísticament els físics diuen que només són 11 a l'any, que les condicions atmosfèriques permeten aquesta visió del Pirineu tan clara i aquesta netedat. O sigui, depèn del vent, de l'humitat, hi ha molts pocs dies a l'any que es pot repetir una imatge com aquesta. Lleidatans tenim una visió de la nostra seu, d'altura de la seu, molt més immediata. Jo he de parlar d'aquest edifici, que és la Suda, que era l'antica alcassaba àrab. Aquí hi ha la Seu Vella, que és el més conegut, i estan els dos sobre una muntanya, un turó, el turó de la Seu Vella, que al seu dia va estar ocupat per la ciutat. Quina és la fletxeta? Tu, que has marxat, quina fletxa he d'apretar? Què? Endavant i endavant, què és? Sí, endavant. Vale, doncs ja està. Aquí podem llegir la Suda. L'edifici, l'alcassaba aquesta, els lleidatans n'hem dit sempre la Suda, l'antic Azuda, àrab. Però no existeix la Suda. El que existeix és el castell cristià. I jo quan vaig fer l'obra aquesta vaig continuar amb el nom de la Suda, que és com ho coneixem tots. Però els historiadors van dir, no, està bé, i m'hi van afegir, perquè jo ho havia fet gravat al formigó, i van afegir amb lletra metàl·lica sota el castell del rei. Aquí està bé, vull dir, s'acaba d'explicar la complicació de la situació. El turó de la Suda no té cap incògnita arqueològica. Un equip d'arqueòlegs, i el cito perquè normalment els arquitectes sempre anem al nostre aire i els arqueòlegs no coincidim, el cito perquè van fer un treball fantàstic, la Isabel Gil, l'Anna Loriente, el Xavier Pallà i el Josep Lluís Ribes, van estudiar perfectament tots els racons de la muntanya de la Suda, que és de tot el turó l'únic que està arqueològicament ben conegut, la resta tots són incògnites. Jo, a l'arribar a treballar a l'edifici de la Suda, em vaig trobar en una situació privilegiada que mai havia tingut quan entrava en temes de patrimoni, que és que sempre anava jo abans que els arqueòlegs, o sense arqueòlegs, i tenia unes incògnites i unes pors que aquí no vaig tenir. La ciutat de Lleida ocupava pràcticament tot el turó. Això és una reconstrucció ideal feta per un pintor miniaturista, que es deia Garsabai, seguint el dictat del que li deia el Josep Lladonosa, que era l'historiador oficial i bo,
que hem tingut a Lleida al segle XX. Què diu el Lledoners deia, jo conec més bé els ciutadans, els lleidatans del segle XV que els d'ara, perquè ell havia seguit totes les finques, totes les... O sigui, documentalment, perquè de restes no hi havia res. Bueno, aquesta era la ciutat. Aquí hi ha una reconstrucció ideal del Palau de la Suda. Quan ho van fer, com que el Lledonosa no era diví, es pensava que eren cinc, quatre torreons. En realitat són quatre torreons iguals i aquesta torre, aquest campanar, no hi és. I l'edifici és més així. Això s'ha sabut després del treball dels arqueòlegs. Com veiem, la ciutat de Lleida ocupava tot. La conquesta cristiana de l'any 1149 va començar a arrasar la ciutat. I al segle... Tota la ciutat, aquesta. I la de dalt, al segle XIII, havia desaparegut la Suda. No en quedava cap rastre. Tenim un plano fet pels francesos en una de les seves campanyes d'atac contra Espanya o contra el que vulgueu, que és feta pel príncep pels geògrafs o els topògrafs del príncep de Condé, que era ja de Felip V, o sigui, contra la Catalunya... ja m'enteneu. Però aquí ja no hi ha res d'edificis. Hi ha la catedral, la Suda, i ja no hi ha res de ciutat. Tota la ciutat ha desaparegut. Però això, aquest desastre no el va fer el Felip V. Aquest desastre venia d'abans de Felip IV, que és el que realment va destruir la ciutat. Felip V el que va fer és després convertir això en una ciutadella militar. Una planta del pla especial que vam fer amb el Carles Sáez de l'estudi del Turó, on, sense entrar en detall, només parlaré de lo que afecta la Suda. La Suda és això, aquest petit edifici d'aquí. S'extendeix cap a Ponent amb una gran terrassa i amb una altra aquí. I és important mencionar aquesta muralla, que és la muralla nord, que és la més alta de tot el conjunt. Aquí, el pla especial preveia per la Suda dues actuacions. Una, convertir l'espai, el palau, la sala aquesta del palau que quedava en un espai representatiu, i després possibilitava una ocupació d'equipaments per la terrassa aquesta gran del baluard del rei i per aquesta de l'Ubinyí. Aquí es va fer fa uns anys un avantprojecte de construcció del Museu d'Història de la Ciutat, fet pel Carles Sáez sota un treball museològic molt interessant, però que no va tirar endavant perquè els guardians de les essències s'hi van oposar i semblava massa agosarat convertir això en una construcció nova. Bé, jo aquí me sento una mica com allò de que hace un chico como tú en un sitio como este.
perquè quan me van parlar de parlar de la Suda, pues veia, sí, estupendo. Però després, quan me va començar a arribar la informació d'aquest curset, Ibèria, Roma, l'Àndalus, dic, què hi pinto jo aquí? Perquè de la Suda no queda ni una petita pedra de tot això. I abans, pues, escolta, vaig per telefonar al Jordi Segura, què fem? Diu, no, no, no te preocupes, no, tu fes el que vulguis. Bueno, pues, seguint el consell del Jordi Segura i fent com el Paco Umbral, jo he venit a hablar de mi libro, pues, ara us explicaré la meva intervenció a l'edifici de la Suda. Els arqueòlegs van fer aquesta perspectiva que expliqui més això que tots els planets que tenia preparats. Aquests són els quatre torreons. Els que queden, aquest és, no quedava, només hi havia unes runes que no es veien, abans de l'excavació arqueològica no es veien, aquí és on hi havia aquell campanil a la pintura. Llavors, era un edifici amb pati, existen les naus nobles, això eren estances del palau, aquí la capella, i aquí una altra ampliació. De la Suda actual només queda això, aquesta part d'aquí, que és la cinquena part de tot l'edifici. Això és la secció, també fet un plan fet pels arqueòlegs, que és de la part que tenim, on hi ha el nivell superior, la cisterna interior, aquesta muralla que he dit que és interessant, bueno, és interessant primer per la potència, perquè és la més alta de tot el conjunt, i després, segons els arqueòlegs, perquè aquí és l'únic pany de paret, de muralla, on hi ha una obra andalusí, uns quants carreus aquí. A part d'això, no hi ha res més. Aquí també hi ha una altra cosa que és millor explicar-la aquí que després amb les imatges, que aquest edifici està mal projectat i mal construït. Els contraforts del pati, de la façana que donava el pati, eren amb voladiu i no treballa ben bé. Llavors, al segle XV, em sembla, es van veure obligats a posar-hi uns contraforts. Més endavant, l'edifici estava cobert amb unes voltes de creueria, però es penyaven massa els laterals i les parets es decantaven, desplomaven cap a fora. Llavors, van desmuntar les voltes de creueria, van cobrir amb coberta plana i, a més, ja al segle XX, els militars, perquè aquest edifici va acabar sent quartel, els militars van fer un sostre intermig que també va ajudar a riostrar. Aquí tenim la planta dels aixecaments, com ha quedat després dels aixecaments arqueològics, només queda molt clar el sistema de desguàs de les aigües del pati cap al pou. Aquest és l'edifici que queda, que és aquesta nau. Això no, això no, això és només les filades inferiors, amb construcció aèria només és això d'aquí. Denota aquí que van els contraforts aquests que van afegir per contrastar el desplom cap a fora, i aquí hi ha una obra que es va fer ara a finals del segle XX per protegir aquest fondo, perquè aquí sí que s'han trobat unes restes, unes sitges àrabs, aquí, quatre sitges. I després, aquesta obra era per un desplom també molt fort que tenia aquesta muralla, es va riostrar amb tirants i un forjat de formigó cap a dins que contrarrestava. Això és una obra que van fer el Carles Sáez i el Miquel Àngel Sala. Això et dona una idea més clara de lo que ha quedat. És la cinquena part de tot el conjunt.
ja està, no. La façana surt, es va transformar perquè quan ho van convertir en quartel van obrir aquestes portes, que no hi eren, això era un edifici massís, perquè tots els accessos es feien des de la part de darrere, des del pati. Als anys finals dels 60, aquest torreó, que era el que no tenia construcció al darrere, que estava suelto, es va derrumbar de cop, col·lapsat una nit, de cop. I el van refer fent una caixa de formigó i aplacant-la amb pedra. El que passa és que la pedra, no sé si era la mateixa o... Bueno, aquí hi havia un problema de cromàtic, de que es diferenciava massa això del resto de l'obra. Aquí veiem la façana de llevant i de darrere, la part d'edifici que és esfonsada ha actuat com contrafort. Aquests són els contraforts afegits per contrarrestar el desplom de la façana. Fixem-nos que les finestres es podien resseguir tota la traça de la finestra primitiva, perquè ara aquí és així perquè està partida pel trebol que es va afegir. Aquest és el torreó que es va esfonsar i aquesta és la part de façana que queda suelta, i cap aquí vindria el que empalmaria amb l'ala nord, amb l'ala de ponent, que és on hi havia la capella de Real. Un dels torreons de la façana sur, que també es pot veure una cosa raríssima, que és que també desplomava cap a l'altre cantó. Però no és que desplomés l'edifici, després es va saber que és que el que es movia era la muntanya. Llavors, a part d'això del desplom, l'erosió d'aquesta arenisca, que hem tingut sempre la mala sort de que a les Terres de Lleida l'arenisca que usàvem no era de bona qualitat i es degradava de seguida. Llavors, les parets que no s'havien esfonsat, aquí anaven molt bé perquè actuaven com contraforts. Quan van convertir la coberta en plana, als anys 70, 60 o 70, havia humitats i van tenir que fer una coberta plana nova. I aquí és el que explicava abans. Els contraforts de l'edifici projectats eren així. O sigui, l'edifici baixava d'aquí dalt per vertical i llavors hi havia com un contrafort en forma de mènsula i les espentes no les absorbia. Llavors van fer aquests contraforts, però nosaltres hem arribat ara al segle XX i ens hem trobat que aquest contrafort i aquest s'han despegat també, o sigui que han acabat no treballant aquests contraforts. O sigui, era una cosa que teníem la por que l'edifici s'acabés obrint com una mangrana. Llavors, dues actuacions s'han fet aquí. Una, es va estabilitzar la muntanya, ja ho veurem, i l'altra és que vam posar uns tirants d'acer de redor d'inox a totes les crugies que podíem. Alguns podien passar de punta a punta, com la façana principal, i alguns agafaven els primers metres. I amb això, entre el lligat aquest i l'estabilització, me sembla que hem detingut l'erosió progressiva d'això. Aquest és el forjat intermig que van fer els militars, i llavors aquí va quedar dividit en dues sales. Aquesta, la inferior, que els últims anys es feia servir com a magatzem arqueològic de tot el turó, ho havien fet amb vigues de fusta i pilars de fusta, i aquesta és la de sobre, que era un espai que últimament s'havia convertit en les oficines arqueològiques, les oficines tècniques de l'arqueologia municipal.
el sostre decapitava l'arranc, decapitava l'arranc de les nervadures, a l'altre extrem de la sala que hem vist oposat a l'exterior, a l'anterior, els soldadets legionaris devien ser, van fer aquest mural amb temes saharians. Aquí hi ha una espècie de mesquita, palmeres, i hasta hi ha un camell. El projecte, diem que es tenia que restaurar això, però les pales no han arribat i s'ha quedat així. I aquí és la planta del projecte. Amb aquella part esfonsada s'ocupa un edifici de planta baixa, que és l'accés, i que s'inquibeix l'ascensor, i l'accés a la torre que s'havia esfonsat, que estava buida, d'unes escales noves. Aquestos són, bueno, és el mateix, els matxons que quedaven no ens en fiàvem i també els vam reforçar amb unes masses de formigó. Aquí veiem el conjunt de l'ascensor i de l'accés, i aquí veiem el perfil d'un dels contraforts nous. Aquí veiem les finestres noves que, resseguint les traces que van quedar, tenien aquesta forma. Aquí només hi havia aquesta finestra, però jo me vaig inventar això d'aquí perquè em semblava que aquesta pobreta quedava molt sosa al costat d'aquestes, i em vaig inventar això. Aquest és el contrafort, això no ho vam fer nosaltres, això ho va fer el Miquel Àngel Sala, d'aquestes estructures atibantades cap a dins de la muntanya. Aquesta ja és la façana acabada, sur, que vaig tapiar totes les portes que havien fet els soldats, excepte aquesta, perquè era la sortida de seguretat. Aquí ja es veu una cosa, un intent d'haver pal·liat una mica el cromatisme tan pàl·lid del torreó aquest, amb una espècie de tintura de sals minerals. I després, la feina més grossa, tant aquí com a fora, no es pot explicar, que és anar repassant tots els forats i totes les irregularitats i canvis de materials de la fàbrica. I després donar-li una uniformitat general a base també d'aquesta tintura de sals minerals. Això és potser el que va costar més, i en canvi, si no ho explico, no es nota. Aquí ja veiem la finestra nova, el contacte entre els murs que quedaven i els contraforts, i aquesta ja és molt definitiva, tots els contraforts. I aquí ja es veu una cosa nova, i després l'explicaré en més detall, que és la coberta nova que vaig tenir que fer. Ho explicarem després. La visió des de llevant. Aquí a la secció, la coberta que ja hi havia, que no era l'original, s'acabava aquí. Tota aquesta massa de pedra es mullava contínuament i la vaig voler protegir, però és que a més, com que estava escapçada així, em va semblar més bé si li fèiem un acabat amb un buit i un voladís, que quedava com acabat. Ja es veia que no era el primitiu, però per almenys formalment tenia sentit. Aquí es veu, l'altra cosa és totes les instal·lacions es van fer pel subsol, tant elèctriques com el condicionament. I això és el que explicava. Aquest és el voladís que protegeix, sobretot a la part de llevant,
perquè aquí era continuo, però aquí la façana estava més retirada i li vaig donar continuïtat a la coberta. Llavors sembla que té un acabat lògic, no? Formalment lògic, vaja. La coberta per dalt també és nova, és una coberta invertida. Aquí hi ha la vista cap a nord. No és el dia de la imatge primera que us he passat, perquè aquí ja es veuen més de 200 quilòmetres de Pirineu, des del Mont Perdut fins als rasos de Peguera. Però aquest dia no era bo, no era un dels 11. Aquest és tot el conjunt d'accés, del cos aquest baix a l'ascensor, i aquí el de la sud, encara no hi havien posat el del Castell del Rei. Aquest és el torreó, aquell que es va refer als anys 60. I aquest és el saló com ha quedat al treure el sostre intermeig. És un espai molt bé. Vam tenir que fer uns apeos perquè, claro, el sostre nou, ells van replenar per fer una fatxada nova, perquè la fatxada desplomava i llavors la van replenar per dins i s'apoyava sobre el sostre que havien fet, però al treure el sostre això es quedava penjat. Llavors vaig tenir que apear aquesta part de fatxada que quedava descalçada. Aquest és un espai fantàstic, funciona molt bé perquè el sostre, ja us ho explicaré, absorbeix molt bé el so, no hi ha cap ressonància, i és molt digne, i pensem que és un espai que té molts records importants. Aquí el Pere el Cerimoniós va decidir que els seus militars que estaven a Atenes no es carreguessin l'acròpolis. Però m'ho dic, home, això és una cosa que és bastant maca, no ho tireu a terra, perquè volien aprofitar les pedres de l'acròpolis per fer muralles, com havia fet el Felip IV aquí. Aquí, no en aquesta sala, però en alguna estància d'aquest palau, va estar presoner el príncep de Viana, quan el seu pare gamberro Joan II es va carregar el pobre príncep de Viana i es va carregar segurament el futur de Catalunya. Aquí, no ho sé, hi ha més coses, però van passar coses importants. I em sembla que aquest espai és prou digne. Ha funcionat, funcionava molt bé, s'han fet coses, per exemple, la commemoració de la cerimònia de la Vall d'Aran. La Vall d'Aran és l'única part d'Espanya atlàntica, bueno, del Pirineu atlàntica, que naturalment, geogràficament, pertany a França. Però els aranesos van voler ser espanyols. Llavors van firmar un conveni amb els espanyols, que és la cerimònia. No amb els espanyols, amb els reis d'Aragó, perdó, no ho dic bé, amb els reis d'Aragó. I es va resoldre aquí la cerimònia. No ho sé, va... Aquest espai tan maco, amb la cosa que si havia de fer una exposició que expliqués l'edifici i la muntanya, van fer un concurs i va guanyar uns tios que van fer aquesta espècie de làmperes que per dins hi ha panels i coses així. Que l'únic que tenen, funciona bé, però és que quan s'hi ha de fer un acte, les tiren cap amunt i es queden empegades al sostre i a sota queda lliure. Això és el que explicava abans. El sostre està fet per unes fustes així i un altre així, i entre les dues hi ha escletxes. I aquestes escletxes donen a la càmera, que la càmera té un aïllament absorbent, acústic, i l'acústica és perfecta. Aquí
Aquest rosetó, explico ara, va servir perquè una exposició magnífica que van muntar l'Elio Pinyon i l'Albert Viaplana, d'aquelles, us en recordeu d'aquelles esculturetes que feien de les seves obres, unes esculturetes metàl·liques petites que era una delícia? Pues aquí van muntar una exposició a la sala de dalt, o sigui, quan encara hi havia el segon pis, que era una taula allargada amb unes estovalles blanques, i a sobre aquesta taula hi havia les esculturetes aquestes, i llavors es anaven alternades per uns petits flexos que il·luminaven les esculturetes, i era una cosa magnífica. Però com s'hi accedia amb aquesta exposició? Des d'una escala que venia del pati feta per taulons d'encofrat, una escala fantàstica i potent, entraves per aquí i després baixaves unes escaletes. I va ser una cosa de lo millor que s'ha fet a Lleida mai. Tan bèstia va ser que un concejal de l'oposició al Siurana va escriure un article dient: nosaltres no fem aquestes coses d'entrar als palaus per la porta del darrere. O sigui, que era un incult, que no sabia que no havia portes al davant, que l'edifici funcionava com un pati i entrava des del darrere. Bueno, la il·luminació té llum, la foto no és molt bona, però aquest edifici va ser molt lluminós, la Suda, un lloc lluminós, esplèndid, fins al segle XIV. El segle XV va començar la decadència i el segle XVII ja es va convertir en caserna. I aquí tenim tot el conjunt de Suda i catedral. I ja està.